és una merda de gos. És el que t'estic dient. De puta! Quin fàstic, per favor. Fàstic! Hòstia. I ara què faig? Truco un metge, un veterinari? Fabi, estigues tranquil·la, ni que t'ho haguessis empassat. Tranquil·la. És que m'ho he passat! Sí, una cosa dolenta, una maldat. Una cosa dolenta. No sé, com robar. No, home, no. Però qui no ha robat alguna vegada? Jo no. Jo sí, 1000 vegades. Bueno, quan eres petita, Fabi, Què per dius? favor. Quan era petita també. Que no, una cosa dolenta i gratuïta. A mi em sembla horrorós, que voleu que us digui. El què? L'aplicació aquesta, com es diu? Where is your love? Com? Where is your love? Tu has estat bevent whisky? Necessitava alguna cosa forta. Necessitava alguna cosa forta abans o després de fer això que has fet? Hòstia, el gust! No contestis, pensem. No puc pensar, No, ja jo no puc tampoc no puc pensar. pensar, mami, sisplau, què fem? Després et prometo que aniré al psicòleg i faré tot el que em diguis i tens raó sempre de tot. Per favor, però ara ajuda'm amb això, sisplau, ajuda'm amb això, sisplau. És horrorós, no, és que no sé què estem fent, estem completament sonades. Hòstia, però hi ha alguna cosa en tot això que se m'està posant molt bé.